A tots aquells pares, mares, avis i àvies, tiets i tietes, coneixeu qui és la Guilla? Nens i nenes, l'heu trobada? I Escolot Cultura incorpora un nou personatge a la seva família. Es tracta d'un personatge creat per la il·lustradora olotina Georgina Artigas, que parlarà amb nens i nenes de 0 a 6 anys i la seva presència indicarà aquelles activitats culturals que estan expressament pensades pels infants d'aquesta franja d'edat. Després de fer esbossos amb conills, ocells o llodrigues, la Guilla va ser finalment l'animal escollit. I al final el que va caure més bé va ser la Guilla, pels atributs que abans explicaven, que és que és llesta, és múrria, és picaresca. Llavors vam pensar que els nens els hi caurien bé. La Guilla, doncs, s'ha creat amb la finalitat de que els infants coneguin des de ben petits l'entorn cultural de la ciutat, els seus equipaments i els serveis culturals que s'hi ofereixen. Per presentar-la en societat, s'ha editat el conte Qui has perdut, Guilla. En el conte, la Guilla ha perdut alguna cosa, no recorda què, i mentre ho busca va recorrent diferents espais i activitats fins a trobar el que buscava. El conte té aquest fil narratiu que convida els nens a anar girant pàgines, sempre acompanyats d'un adult que fa la lectura. I, per tant, el seu valor literari ja l'hi trobareu quan sigueu a dintre, però ja veureu que hi ha un doble narrador, hi ha unes picades d'ullet, hi ha aquests espais de la ciutat,